Una vegada que les places del campament de Quercus per a joves van completar-se ràpidament, l'associació juvenil va posar-se a treballar per a poder oferir el campament als menors. Els xiquets i xiquetes de la pobla fa molts anys que gaudixen d'un estiu en plena natura i per part de Quercus s'ha volgut que en també sigui així. Les places del primer torn van esgotar-se en poc de temps i ara volen omplir el segon torn. Cada campament dura una setmana i per al de menors, el segon torn donarà inici el 7 d'agost i per a ell encara queden places. En ha costat molt però, i per això ho hem anunciat un poc més tard, però anem a fer també el campament de xiquets i com tots els anys anem a fer dos torns. Eh, Ahorriquerem la setmana passada eh, les inscripcions i hem plenat tot el primer torn i es queden places per al segon. El correu per a fer les inscripcions és inscripcions arrobaquercusweb.com eh, hi ha que enviar el nom del xiquet o de la xiqueta, la seva data de naixement i un telèfon de contacte. I amb eh, això es faria la prescripció i nosaltres ja es respondríem amb tota la informació que s'ha de replenar. El campament de Quercus és sinònim de diversió en plena natura i durant aquesta setmana el bon ambient està garantit. Com aquest any anem a poder fer un cribat, uns tests al principi del campament, anem a intentar que, eh, des de totes les mesures que ens recomanen i que, i que Eh, són obligades per a evitar els contagis i tindré la major seguretat. Anem a intentar fer les, un poc les activitats de tots els anys seguint aquestes mesures, pues tirolina, xocs en la piscina, excursions per la natura... Eh, com anem a Ponte Alta, com des de fa quasi 30 anys, allí n'hi ha una oferta molt gran de, de, de llocs als que visitar, pues ja té diferents excursions, eh, tot tipus de xocs d'equip i totes aquestes coses. Però que els campaments d'enguany es desenvolupen dins d'un ambient de seguretat sanitària i intentar que el risc de contagi per Covid-19 siga quasi inexistent, tots els que formen part de l'expedició, tant els alumnes com els monitors, es faran un test ràpid abans d'eixir. Antes de en, en el bus, els tres tors, bueno, el, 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 tant del campament de joves com els dos tors de xiquets, el que anem a fer és fer els tests ràpids als participants del campament, tant, tant als participants com a tot el personal que duem eh, amb, amb nosaltres per als tres campaments. Les eixides del bus seran des de l'espai xoc, jove. Kerkus ha preparat per a cada dia d'inici de campament un marcat protocol d'arribada de la gent en grups de 10 persones i ha preparat l'espai per a que tot siga segur durant la realització dels tests. Anem a tindre mesures higièniques, eh, tant rentar-se les mans com les sabates, deixarem apartades les maletes antes de començar a fer-se els tests, prendrem la temperatura als, als acampats i al nostre equip de monitors i d'intendència i de cuina i una volta tot això estiga fet, el que anem a fer és fer uns tests ràpids eh, que són una espècie de... Eh, són com el, lo més paregut a un test de sucre. Eh, una volta se facin aquests tests eh, totes les persones implicades, el que anem a fer és eh, esperar-se durant 15 minuts, que és el temps que tarda el test en, en donar-nos un resultat, i una volta eh, tinguem el resultat, Eh, si és negatiu, pues el xiquet directament l'aïllarem a una banda amb tots els negatius i les seues pertenències també i pujaran a l'autobús. Un estiu divertit, el que Kerkus torna a oferir una i més i el llenguany, a més de divertit, serà segur des del punt de vista higiènic.